I ens endinsem en el món de les falles, ara que queda poc de temps ja per a gaudir de les nostres grans festes per a antonomàcia les valencians i les valencianes i per a mi és un honor i també que dir-ho, tinc que dir-ho clarament, que és un orgull entrevistar a les falleres majors del meu poble, de Sueca. Què tal? Com esteu? Benvingudes Ainhoa, Inua, altra fallera major de Sueca i Amanda Torremotxa, fallera major infantil. Què tal? Benvingudes. Moltes gràcies. Eh? Molt contentes de la vostra invitació. Molt bé, molt bé. Eh? Vosaltres és la segona vegada que veniu. Sí. Eh? Ja teniu ja confiança amb l'equip de grup televisió. Eh? I, bueno, com, quines són les expectatives? Perquè sabem, per exemple, que la crida va ser a Sueca el dia 11 de febrer. Veritat, Ainhoa? Sí, la veritat és que va ser un dia molt emocionant i ara ja és el d'eixida cap a les nostres falles, és ja la traca final i a disfrutar-les moltíssim. Que bé, que bé. I tu què? Gaudires també del sí. dia de la crida? Sí, jo no? crec allí... que les dos van gaudir un muntó. Deu de ser un putxó enorme, no? Estar allí dalt, al, què? La balconada, no? De la, sí, de l'Ajuntament. De, de, de Sueca, que ja, ja d'entrada és un ajuntament preciós, no? Eh, molt recomanable per anar a visitar. I, clar, veure allí, de gom a gom, tota la gent mirant-vos, no? Ah, vinga, vinga, com va aquest discurs? Muy bien. la verdad es que yo estaba muy nerviosa porque yo lo de hablar ahí un poco en público al principio lo portaba un poco mal, porque soy muy nervioseta però ara ja a poc a poc ja anem acostumant-nos i veure tota la plaça plena de gent veient que estan esperant a que tu digues el llast ja en falles que tant esperen és molt gratificant i va ser molt emocionant, de veritat. Eh, ja estem en falles, que es va fer el dia 11 de febrer, segons tinc entès, eh, ha, ha sigut el, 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 el primer, o s'ha sigui, anticipat a tots, per exemple, si el que no s'ha fet, la crida, i, i, i ja a sueca, ja l'ha feta i ja l'ha gaudit, no? Sí. Això és positiu, no? fer-ho fer abans, no? Encendre la maquinària fallera? Sí, jo crec que sí, dins de, la, de les falles en sueca, sí, que s'adelante, pues, ja, ja estem en falles, ja. Que bé. Poquet a poquet. Uh -huh. bé, i conteu-me, eh, com se sentiu, anem a parlar d'emocions, de, de com se sentiu a ser elegides falleres majors de sueca? Pues la veritat és que ens sentim molt afortunades de poder viure aquest any conforme l'estem vivint, de poder conèixer tantes tradicions fora de del nucli de Sueca sí. que està donant nos molt bones amistats i la veritat és que estem disfrutant moltíssim de del nostre any. Sí. Jo també no imagino que també Sí. Fent, estàs... uh -huh. fent colletes en els amics fent i fora colletes. també de, de Sueca en les, en les altres juntes locals pues, se, fa, se fa molta amistat. Clar, perquè eh, a, a Sueca té la particularitat de que hi ha unes comissions falleres, ara m'hi dius el número exacte, que hi ha a Sueca ciutat, encara que a mi m'encanta dir poble de Sueca, però ciutat, mm -hmm. i després també al Perelló, no? i el marí sí. de barraquetes, no? Sí. que entrarien dins de l'organigrama no? de les comissions sí. que pertanyen a Sueca, és correcte? Sí, però això és una de les, de les coses per les que hem fet la crida tan prontes, perquè com també tenim la crida del Perelló i la del marí de barraquetes, fem tres, això Entonces, està molt bé, eh? Això és com A falta el... d'una, tres. Això està molt bé, no? Això és com, que te, te com si te convidaren tres voltes al cinema, no? Així tens, al cinema, una, dos i tres, vas tres dies, no? Tres voltes. Són 13 comissions a la localitat de Sueca i després són dos al Perelló i una al Marín de Barraquetes. en total, formen Set total, en la sí, la Junta però, però. Local Faira de Sueca. I de, jo crec que de Sueca, eh, possiblement, és una, una de les localitats on més s'hi viuen les falles, no, no d'ara, o sigui, jo recordo des de menudet, inclús la gent que no és fallera li encanta gaudir de les falles, també. La veritat és que tenim moltíssima sort de viure en una ciutat que és tan fallera Aha. i que opta per aquestes festes tan nostres i donar-les a conèixer a la resta jo crec que és una sí. de les coses que teníem en ment de, de proclamar fora que Sueca és molt fallera. Sueca és molt fallera, no sé si és, eh, com a anècdota, no sé si saben que a Madrid hi ha llegut una mascleta. <laughs> Heu sentit alguna cosa de la mascleta? Sí, sí. Ha sigut un caos! No sé què ha passat a Madrid, hi ha tingut una polèmica, no sé no entenc la polèmica, imagino perquè no estan acostumats. Després agafen l'avi venen de Madrid així, a gaudir claro. les falles, però quan han portat la mascleta allí, bueno, això pareixia això eh, que s'alçaren en armes, no? molt estrany, no? Queda raro que una mascletàisca de de lo que és València, sí, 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 sí. però és molt bonic també que fora la puguen viure. Uh -huh. La gent que no té l'oportunitat de poder vindre aquí a veure una mascleta també pensa que està bé que puguen gaudir-les. Sí, jo penso que també, no? A mi, mi sí. em pareix un acte eh, bonic, no? O sea, sí. mostrar les festes com són, però clar, molta gent d'allí no acaba d'entendre, no? Sobretot, eh, la polèmica aquesta del pato, no? aquest que, que ha aparegut, que ha, ha quedat un poc meme, no? Ha quedat un poc meme sí. la situació aquesta. No? El pato podia estar maleta. És es que també tirem tota sí. la culpa als coets. Ja, sí, sí, sí. sí, sí també? Sí. Sí, sí. És que ha sigut molt graciós. Jo m'he sí. Alçat este matí amb, un, amb una foto de, no sé si ho han vist vostès, un, un ànec, un pato en castellà, no? que apareixia ahir mort, sí. i, allà, i dient que era per la mascletà sol, eh? que s'havia realitzat a Madrid. Una cosa que no sé si és comprovable o no. Però anem a centrar-nos a Sueca. <laughs> Fora d'aquestes bromes que estem fent també tan guais. a mi m'agradaria dir -te, a veure, el tema de la cultura festiva fallera eh, és molt, està molt arreglat. No? Tu vens de la falla... Avinguda d'Espanya. Avinguda d'Espanya, és una de les falles emblemàtiques. Eh? Sí. I... per a mi la millor. <laughs> encara que en guany són les setze les millors, des del cor doncs pues és la meua. Jo he de confessar ara mateix que he eixit, atenció, jo he sigut partícip de la falla avinguda d'Espanya, jo, jo, quan era un adolescent, ho vas passar d'allò més bé. Eh? I... De poble vell. De poble vell també, molt bé, eh? fantàstic. O sigui que, eh, com és la interrelació? com a falleres majors. Evidentment, tu eres més menuda, clar, tu, Amanda, imagina que eh, tens un espill no? en Ainhoa per, a, per a certes coses. Eh, per Demanes consells o ella s'avança a aconsellar-te a un aspecte, per exemple, protocolari? En, mo en moltes coses, ja. en moltes coses sí jo li pregunte o a voltes me diu ella o entre les dos mos anem mirant aixina i anem uh -huh. dient coses. Molt bé. I, uh... Sí, la veritat és que el ser menudeta i jo també estic molt pendent d'ella perquè al final és com si una germana menuda que has de cuidar i has de dir-li ara fem això, després fem l'altre per anar el més complementat és claro. possible. Sobretot que es va necessitar pront, eh? Perquè després que demà ja despertar. <laughs> bueno, això és una eh? altra cosa. Això ja... <laughs> Això és un altre factor, no? Sí, El clar. tema de, clau, jo em si efectivament sou representeu a les Falles, a totes les comissions falleres. Tenen que estar en molts actes, no? Mm -hmm. Eh evidentment, sou conscients de que s'arriba, s'arrima una sèrie de de dies intensos, però al mateix temps que jo crec que vos proposarem molt de plaer. Sí, a veure, sabem que ja l'últim mes del nostre regnat ja va estar l'agenda la molt plena i tenim moltes ganes de poder veure tot el que ens queda per viure uh -huh. i que siga el pues, millor possible. Uh -huh. eh, com descriuríeu el vostre regnat fins ara? Evidentment queda la part gran, no? però fins ara, eh, comencem per tu, vale. Val? com descriuries tot allò que s'ha anat visquent i sobretot que s'ha anat descobrint? Doncs pues descobrir un munt de coses, perquè és molt diferent estar en la teva falla que ser una representant i viure les falles des d'una altra perspectiva, és una cosa que és inexplicable. I eh, ha sigut una evolució molt gran des del començament fins ara, com hem evolucionat, com hem anat aprenent, molt gran. Uh -huh. I la teva, quina ha sigut? La veritat és que a Xuntes hem viscut moltes coses des del primer moment i totes les excursions fora que hem fet, que hem visitat moltíssims llocs. La veritat és que ha sigut una experiència única que segur que recordarem per a tota la nostra vida i que la veritat és que per ara és meravellosa. Quan, quan dic descobrir, eh, no només és descobrir eh, localitats, espais diferents, mm. per exemple, recorda que les falleres majors els iran anant a Fitur, no? Estaven allà a Fitur, o sigui a més a més de descobrir espais nous, què descobriu en vosaltres mateixa, dins de vosaltres mateixa, a través de les festes? que són molt falleres. Jo ja ho sabia, <laughs> jo soc molt fallera i en guai m'ha compte de que continuï visquent les falles en la mateixa intensitat que, que el primer any, no? que quan era menuda i així amb ma mare, uh -huh. en el passacarrer de la maneta. Dir, la veritat és que és molt emocionant veure la teva evolució des de que sí. eres menuda fins ara, en la teva falla i com, com has crescut com a, com a fallera dins de la comissió. Te venen records, per exemple, quan tenies l'edat? Sí, ella? perquè jo també vaig tenir l'oportunitat de ser infantil en la meva comissió i la veritat és que moltes coses dic, ai, si aquest momentet que vaig viure en, en ells, seguint menuda, ara estic visguent-lo com a major i és molt bonic. La veritat que és que és impressionant. Que bé, és fantàstic això, de veritat. Sí, jo pues, bé, també viure de major i comparar en la xicoteta. Molt bé. Tenim algunes imatges que podem anar visualitzant, per favor, realització. I així anem comentant-los. Mira, mira, quina fotafa! Això és la crida. La, la crida. crida. Per favor, no cap, no cap ni una agulla. Eh? No, no, i no, això no. que ens va fer un horatge així una miqueta d'aire, que aire. no era el millor per al dia de la crida, però que la gent es va portar sí, increïblement bé. bé. M'encanta aquesta foto, eh? Aquesta li posaria un marc. Eh? <laughs> així tenim... L'entrega de, de bandes. De bandes en, en l'ajuntament, amb l'alcalde Dimas Vázquez, que ni hem de ser si. Sí, I la presidenta, la sí. i la presidenta de la junta local Fallera. Sí, la primera dona. La primera sí, sí, dona la primera. és una fita històrica, sí. eh? Sí, sí. ens encanta. Ese és el dia de la sessió de fotos i el dia de la de la processó de la Mare de Déu. Sí, de Sales. Mm, A allí mateix en el convent, no? Eh, prop de És es en Estat del dels Sequialos. Sí. És els artistes del sequial. Sí. Val. Fantàstic. Heu, heu aconseguit que, dia dia que Dimas Vázquez se posi el blusó. <laughs> <laughs> Després li, mande, li, enviaré, li enviaré un toc i diré, què ha passat ahir? Això què és exactament? El dia de la crida ens donaran ja. les claus de la ciutat. Molt bé. És una feta que és, això és normalment bonic, per eh? l'alcalde. Sí. És molt bonic, a mi em sembla, mi em sembla preciós que se faci això. L'entrega de claus de la ciutat. A on és? Això és en el, en el Sullals de Valdoví. Ah, sí, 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 sí. sí, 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 sí. ens farem ah, una acabar... Haver... sessió de fotos. Qui per cert, és són dos joies, hi han dos ullals, no? I són dos joies precioses sí. que hi han allí, eh, la gent que tinc oportunitat, molt prou de la Montlleu dels Sants. Una autèntica meravella. Sí. Que bé. A veure si tenim alguna imatge més. Això també és de, de la Crida. Lliada Crida. Lliada Crida, que esteu ahí plena, no?, com penetració. Sí, això era en Jumilla. jumilla. Anat a anat de Jumilla? Sí, sí. I això, convidades per l'Ajuntament? Sí, per l'Ajuntament d'allí. Ah, molt bé, interessant, no? La veritat és que, com sí. t'ho dient anteriorment, hem anat a molts jocs i ens han tratat increïblement bé i ens ho hem posat molt bé. Doncs pues sí, molt bé. Hem conegut moltíssima gent i això és el que ens emportarem. Sí. Que bé, que sí. bé. Compteu-nos ara, eh, evidentment la crida ja es va fa uns dies que, que es va realitzar, però eh, d'ací a la setmana gran, sense entrar a en la setmana gran, val? que hi ha la no? d'actes protocolaris, d'ací a la setmana gran, què cal destacar en la vostra participació? T ens queden molts actes, uns d'ells és la cabalgata del Ninot, que és molt important per a per a tots els fallers, perquè s'ho passen molt bé, per a xiquets també. Que estan... sí, sí. I quin dia és exactament? És el 2 i el 3. El 2 és la major i el 3 és la infantil. Fantàstic, sí, sí, sí. I tenim tots molt de convoi en disfressar-se, en passar el seu bé, en fer-se les seues pròpies disfresses sí. i disfrutar. Sí, bon i mig, sí, sí. Jo crec que disfressar-te, convertir-te en un personatge no? a través de, de, de la indumentària, és fascinant. I sobretot no? si ho fas en conjunt en els teus amics, la teva colleta, que aneu tots iguals. Clar tu, tu vas així en la menuda, entenc jo, i tu en la major, o, aneu, o, o, això et igual, podeu actuar i eh, participar en, el meu, en els dos. En el Perelló, en el meu poble, no eixim en sueca, o una cabalgata i l'inó, però la fem en el Perelló. Ah, ah, ah. Entres m'agrada molt sempre el Perelló, anem pegant voltes per, pel poble. Molt bé, eh? me pareix molt bé, molt bona idea. Aquest any ens tocarà presidir les cabalgates vestides de falledes. Sí. Clar, Ahí, ahí. Aquest any no ens toca disfressar-nos, no. però els pròxims segurs que ho fem. <laughs> sí. Escolta, aneu a estar molt localitzades. Sí. Perquè se diran, sí. dirà, on les falleres? I pam! Eh? En seguida vos veurà, no? Eh, carrosses? Carrosses no tenim en Uh -huh. perquè nosaltres estarem en un entarimat, però la resta de comissions sí que se fan en els seus propis vehicles. Sí. No són com a tant carrosses, però sí que són camionets que porten pues la seva música i el, la seva temàtica. Molt bé, me pareix molt bé que cada útria la, la seva sí. temàtica, el seu indumentària i la música que acompanya, no? Sí, normalment. És com una sol... temàtica especial? Normalment sol ser eh molt paregut o en algo de enjatsat al monument. Ah -hà. és, I solen ser això. Fantàstic, fantàstic. Bé, vale, tenim el dia de cabalgata, que has dit el dia 2 majors i el sí. dia 3 de març eh, per als menuts. I després, què hi ha? O sigui, ja diríem, entrem a la setmana fallera. Després, no, després ja són les albaes, que anem en autobús a totes les comissions a cantar los les albaes i les que es canten a nosaltres també a la porta de l'Ajuntament. Ah, això me pareix també és que... Molt bonic, sí, la veritat bonico. és que és molt tradicional i molt bonic. Sí, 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 jo, sou, jo penso que això s'hauria de fer més, no? Sí, Vais, la veritat no? és, és, és que... És, és, és algo molt nostre, és algo molt nostre. Quan ho sents, dius, te quedes amb ganes de sentir un troset sí, més. Un més. sí, troset eh? sí, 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 sí. I això quin dia serà, exactament? Uh... El... El 1... U... Ens estan xivant! <laughs> Hi ha una persona fora del plató que està, pe... està, està xivant-nos. Va, pots dir-ho, pots dir-ho. El, De l'1 al 8 o de l'1 i el 8? Ah, pues el, el, el i el 8. El 1 i l'examen, eh? Sí, eh? l'examen. <laughs> Molt bé. No sé què voleu destacar, perquè a mi sí que m'agradaria... A veure, jo penso que és important, perquè ara sou referents. Sou referents, tu eres referents per als menudets, mm. que sempre ho veuen el teu espill com a faig major i infantil i evidentment tu grans, no? i també per a menuts, que que també és important. Què comentaríeu, què diríeu a, a aquells que se volen sumar, que estan pensant sumar-se pròximament, en pròximes edicions també, a, a, les, a la festivitat de les falles? que de segur que no s'arrepentixen, que és una gran festa i que és molt important conèixer-la des de dins, perquè des de dins se veu l'essència de les falles. Ja, no només eh, com anem a veure un passacarrer... Clar, i tant, des de fora no? no es veu de la mateixa manera que es veu des de dins, Clar. que són molts dinars, moltes xermanes entre falles, vas a un casal, vas a l'altre i t'obren els braços igual. I la veritat és que tenim la gran sort de ser unes falles, de tindre uns casals i una gent que t'acull en qualsevol moment. Això sí que és veritat. Mm. Tots els casals de Sueca, des que jo he tingut de raó, mm. han sigut mm, oberts. Ha, han sigut amables, molt amables, des, de, des de sempre que has arribat allí, sempre t'han donat l'oportunitat d'entrar, t'han saludat, no sé, a mi personalment sempre m'ha agradat això, no? I aquesta sensació de sentir-te com a casa, veritat? Sí, jo cada volta que anem al casal, en tots els llocs, pues, mos agarren, mos recibixen molt bé i molt carinyosos. Uh -huh. Fantàstic. Pues desitjar som millor. Va, animeu a la gent que vaig a les festes, les falles de sueca, vinga, va. Pues moltíssimes gràcies per la invitació i per a ah, la si tens una càmera, gent... Si tens una càmera, vinga, va. Per a la resta de gent que vulgui vindre a conèixer les falles de Sueca estan completament... Uh! Convidats? <laughs> Convidats per a que vinguin a gaudir les falles amb nosaltres. Nosaltres estarem allí per a que... Podem anar, sí, podem, anar, podem anar al dia de les paelles? Clar que sí, és el Quan? dissabte que ve. Dissabte que ve, dissabte dia... Dissabte que ve, podeu vindre. que ve. dia 24. 24 són les paelles de la Junta Local, organitzades per la Junta Local de Sueca. Molt bé. i... Me sembla molt sí. bé que la paella que naix en Sueca se celebre precisament en Sueca, sí, no? precisament eh, pues, això, la festa de les, la, nostre estimat plat no? culinari, que és una autèntica meravella. I està molt bo. és <laughs> es que està molt bona la paella, sí, eh? està molt bona. Però, però paella valenciana, sí, sí. no arroz amb coses. No, que... no, no, no. La paella, que hi ha gent que comença a posar-li chorizo no, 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 i no. això és un atemptat. No? Tu què dius? La paella valenciana, que és que si no s'hi fiques chorizo no, no té sentit. I sense marisc. No, si no sense marisc. <laughs> que n'hi ha que també fa experiments. I, I sense marisc. marisc. En socarrat? Sí en o socarrat? Ai, sí, no? sí, sí en socarrat. No. socarrat, Sí, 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 sí. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Un autèntic plaer. Eh? Fa un aplaudiment al desfallers majors de Sueca. No sé, jo he estat molt a gust. Sí. Nosaltres també. Eh? Tornareu a vindre o què? Clar que sí. Claro. <laughs> bueno, eh, elles són Ainhoa Fall Oltra, fallera major de Sueca, i Amanda Torre fallera major infantil. Ho he dit bé, eh? Sí. <ríe> <ríe> un autèntic plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies també a la Junta Local Fallera de Sueca i a Josep Osca, del Departament de Protocol. Eh, un plaer i eh, es veiem, eh? Moltes gràcies. Com vulguis. <laughs>